L'influencer Alpha Sniper t'ensenya els seus 2 Lamborghinis i et motiva. A veure, això no és sobre veganisme, però es pot vincular una mica. S'ha liat a xarxes perquè aquest noi ha fotut una xarra motivacional o, bueno, un vídeo motivacional, per dir-ho així, i no només els influencers tenen culpa d'això, hi ha molt de professional que infereix en el tema de la psicologia i per mi és intrusisme professional. Segurament legalment no ho és, però ho hauria de ser. Quants professionals de venda de llibres o xerrades en empreses es dediquen a fer xerrades en empreses, fins i tot cardiòlegs i gent amb caché que es dediquen a fer xerrades motivacionals a les convencions de vendes de les empreses, en els seus esdeveniments, i no cobren poc, es fan tan bones rutes, i en molts d'ells el missatge és totalment buit, et motiva 24 hores cap a caseta i no t'ha donat cap eina. I això mostra com maltractem la psicologia en aquest país, des de l'àmbit social, perquè aquí va el psicòleg que és un blandengue, jo vaig, amb la qual suposo que ho soc, des de l'àmbit de la salut pública, per falta d'inversió, recursos i personal i per protocols de derivació correcta, però és que estem maltractant la psicologia, és la realitat. I sobre el veganisme, doncs, ojo, perquè al ser més sensibles es pot aprofitar aquest tema per vendre't una moto o motivar-te de manera buida. I algun ja he vist que ja ho feia, amb la qual cosa compte i comenceu el dia motivats.